tothom, benvinguts a Carrats Games. Continuem amb la història d'en Mike i la Jess. Què haurà passat? Estarà viva, haurà estat una broma. Jo crec que ha estat Hi ha un una cotxe broma. abandonat, un tractor? Jo aposto que ha estat una broma. Jo vull veure morir algú ja. Yes, Mira, Que no. colega. està dintre del tractor. ¿Estás ahí? Ara sortirà una mà, pam! Ja ho veuràs. Hi ha una ampolla. ¡Ah! ¡Jo! Escribes, l'únic que fa por, perquè... I no fa por. Veus com ha estat una broma? Menudo susto me ha dado esto. ¿Por Pues no qué era- no guardaría Ah, pues un ceder. És una careta aquí sola. Què? En sèrio? A veure, podem tornar a inspeccionar? Però com ha aparegut aquesta careta per així per si sola? Ni puta idea. En sèrio? Ah, vale. Mira, aquest camí, en teoria, Per no és on el has principal. baixat? No. He vingut No. de front al camió. Mira, tu, un altre tòtem. Si és negre, hi haurà sang. Oh, Hi haurà sang o no? no sé de quin color és. És negre això, no? Els renos... Vale. Totem de peligro. No, de peligro. De peligro. Tu, ja en portem dos de peligro? Peligro és el vermell. No muerde quan? El mort és el de la... El del primer. Quan Sí. moren de... Ah, vale. És aquest, quan moren. Vale, vale. Ah, et diu qui l'ha trobat i tot. Sí. Encontró cerca estació per Sam. Tenim molts pocs tòtems, eh? Vale, portem poca estona jugada. Tampoc és gaire llarg, em sembla, el joc. Bueno, encara queden 7 hores, no?, per l'amanecer. No ho sé, ara. 7 o 8. On vas? Haig de tornar a baixar perquè aquí no hi ha res més, només el tòtem. Ah. A veure. Vale, ara sí. Perquè aquest camí només es veia quan anaves a vigilar el tractor que hi havia. He vingut d'aquí baix i haig d'anar cap allà. I la Jess ha fet tot això sense llanterna, si no l'han segrestat. Que és una broma. Home. Cada cop n'hi va més. Te prometo que no te mataré cuando te Dios. encuentre. ¡Oh, Dios mío! No, ¡Ha sido genial! para nada. Espera, espera, tienes que ver esto. Ah, ja he No voy a gravat. ver nada. No, no. ¿Lo has grabado? Que lo penjaré a YouTube, és Me fra habrías famós. asustado, Yes. No puedes aparecer así de repente. Que estamos en medio del bosque, joder. Lo siento, te he asustado. Si le envías eso a... Ja no hi ha polvo. ¿Qué Voy harás? a matarte. No sabía que tenías un grito de nena tan adorable, Michael. Supongo que no conoces bien a alguien hasta Ah, que està emprenyat. la muerte. Està mosquejat. Vale, tu ganes Sí, o...? va, vale, tu ganes. Venga, vale, tú ganas. Esto no es un concurso. Pero yo gano. Siempre lo hago. No, guanyes tu perquè vull follar aquesta nit. Exacte. Ui, els estan vigilant. Sigue lloriqueando, Romeo. A ver qué consigues. A veure, qui els està vigilant? Un altre tòtem. Ui. Aquest és groc. A veure... És groc, és groc, és groc. Com ho saps? No veus? Bueno, tu no veus els colors bé. Merda. La cara la té pintada de groc. Una mina, la Sam, semblava? No sé. Orientació. Ens estan vigilant per aquí. A veure qui és. Per aquí és per on tens. Ah, vale. Pues per allà a l'esquerra, no puc anar. Això és el tot... No, he vingut per aquí baix, tio, mira les petjades. He vingut per aquí, Vols dir? no? Ara m'he perdut. Ves pel pont. No, hem de buscar pistes, no? Pistes, però... És veritat, el pont no el veiem. No, no, això no ho hem fet. Aquí hi ha un van... I encara no hem arribat a la cabina.
Ah, això és el... on van... Estàs retrocedint. Vale. És una volta inútil. Sí. Bueno, tornem per l'altre cantó. Aquí és on es van separar, on... Pot ser. Les germanes, allò... El soroll o les petjades? Vas amb Spring? Sí, ara. No ha canviat gaire. Sense sprint? Amb sprint. Uau. És apassionant, quina velocitat. L'esprint és psicològic. Sí, és veritat. Vaya volta inútil que hem fet. Doncs sí. Pues hem d'anar per al pont. Ai. El pont. Sí, sí. És que toques una mica el botó de direcció i està mitja hora fent la volta. Vinga, corre, Michael. Todo esto parece un auténtico país de las maravillas invernal. Oye, ¿sabes que yo cumplo? Yes. Aquí. I per què ara no tira davant? Perquè sap que li mires el cul. Quan arribarem a la puta cabanya? Vale. Se sentia soroll. Sollets. ¿Ha sido alguien gritando? No. No. Probablemente sería El viento, ¿no? ardilla Sí, Una ardilla. o algo. Veus? M'haguessis deixat matar-la? Mal rollo. Vols matar un puto esquirol, tio, pobret. Soroll. ¿Qué? ¿Has oído? No. Un Rudolf? ¿Hola? Un os? ¿Hay alguien? És això? Là hi ha algú? Sí, això- sí, tira un roc. Tira... Jo no ho he fet. Ups, bueno. O pot ser Bueno. Ja està, no ha fet res. Ese bicho casi nos mata. Bueno, seguim, no ha passat res. Segueixen vius? No anaves cap amunt? No. M'ha deixat seguir recte. Mira, ja està aquí la cabanya. Però sí. Mou-te, capullo. Ara, Heu d'una baixada de frens, no? ha Muy fet bien. alguna raro. Es tal y como me la habías descrito, Michael. Hòstia! ¿Qué? Hosti, que és molt eròtica aquesta descendent. Aquí portes una noia i, vaja, se li cauen les calces de cop. Bueno, abans inspeccionem per fora. No iria primer a la cabanya, per si, de cas. Però poder a la cabanya s'activa la... s'activa la història i no pots... Si hi ha Però un aquí tòtem. potser per aquí t'apareixen els Rudolfs i et maten. Però recorda que el cinemàtic ens ha avisat de que ens estàvem en perill de que uns rens ens vinguessin a atacar. Així vols entrar a Jo entraria a la cabanya. la cabanya. No sé per què hi ha un avís de... Apreta l'Elo per fer sprint. Això és una... Això no pot ser la que ens deia. Una màscara de gas. És el que portava... No, que ell portava unes ulleres i un buf. Assustar? Jo m'ho mostrar ara. Ai, merda. Volia rectificar. Ha desaparegut ara? Jess! Ah, Oye, mira esta máscara. ¿Por qué? ¿A que es muy rara? Me da mal rollo. que és muy rara, no té més frases? ¿Quieres tema? ¡Oh! ¡Mike! ¡Para! Bueno, tú te lo pierdes. Pues aquesta no és la cabanya, llavors. No pot ser això. No crec. I tant, si em deixo tirar endalt. I abans també, eh? A veure si hi ha alguna més. O només la màscara. Dios, mira aquests ganxos. En plan salvidíssim, No. no. Com ho veurem. A veure... Ah, Oh, augmentat, augmentat. El romanticisme l'hem baixat. Curiositat augmentat. Tio, vaya merda de caritat que tenim. Ja. Jo vull saber si És un l'Emily... fucker, perquè vol caritat, a veure, és que... Si l'Emily mor. Està llamant mat? No mor ningú, tio, això és una estafa. A mi m'havien dit que aquí moria gent. Depèn de com portis la història.
Bueno. I no ha de morir. Ara el Rodolf. Aquest està més lluny, al davant sí que s'haurien d'haver collonat. Vale. Tira endavant, no, no tira endavant. No. No sé per què no m'adalanta, jo he mirat el cul un rato. ¿Qué es eso? Ok. Els Rudolf. Mira, mira. Que cull... Dios, Els li era part d'ara. un os. Això és un os que li ha fotut una galleta. Mierda. Es terrible. Dios, no va a sobrevivir. Jo el mataria per treure-li el sofriment. Jo també. Ah, ara sí que el mates. Sí, matar. Ara sí que el mates. Lo siento, colega. Sasca. Vale. Oye, ¿Y cómo lo matará? voy a ayudarte para que sea rápido, ¿vale? Oh, no, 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 no. Vale, vale. Joder, ¿cómo? No puedo mirar. Vale. Però sé que venien els seus col·legues i es pensen que... ¡Hostia puta! En sèrio? Mike, ¿pero qué has hecho? Li he arrencat el puto cap! ¡Hala, vinga! Què? I algú s'ha emportat. Flors. ¿Qué cojones era eso? Estàs de broma? I jura que potser saltarà un sistema de baix? Merda, he cagat! M'he equivocat de botó. He mort. M'he matat així a mi mateix. ¡Ven aquí! Ah, no puc rectificar, vale. Es un oso, tiene que serlo. Però van, atajo! I jura que saltarà aquí a... Sí, sí, sent tan ràpid. Oh! Oh! I jo n'hi haurà més. Sí. Vale, atent. I deies que no hi havia acció? Pues aquí ens persegueixen. Mira la cabanya. Que ràpid. Coger la llave. Merda, l'he ajudat. Venga, hay que irse. ¡Estoy en ello! Mira, igualment, la vaig ajudar i pilla la clau igualment. Poder si no l'hagués anat ajudat és mort. Ha faltado poco. Potser. No. Ha estat instintiu, salvar la noia. Bueno, Por mira. otro lado. En serio. Dios, però vaya manera de matar els cérvols. 100%, al 100%. S'han passat molt. Joder, ni te imaginas lo cansada que estoy. Normal, menuda Pensava que l'havia cagat fallant ¿Era el un Quick Time oso? Event. Sí, eso creo. Ha sido muy rápido. Bueno, yo no lo he visto. Ese bicho no intentará entrar, prometido. ¿Y cómo lo sabes? Porque estoy bastante seguro de que los osos no abren puertas. Dios, Potser els destrossen, tio. quin raonament. Quin puto raonament. En internet. ¿En serio? Vale, pero esto no es internet, Jess. Vale, es la vida real. Y te prometo que ningún oso ni ninguna otra cosa va a abrir la puerta. Creo que tienes razón. Estàs molt brut, tio, despulla't ja i les pulles a ell. Ha caigut al riu. Casi vuelvo a estar relajada. Ja quasi. Casi. Bé, Qué típico. Este no actualitzación es de el efecto mariposa. ¿No s'han vist les...? prometiste, Mike. Ya, hay mucha corriente aquí dentro, ¿no? Bueno, al menos hay chimenea. Pues que encengui la xemeneia. Mira, ja hi ha mistos a la taula. Michael, soy una dama y las damas necesitamos un entorno romántico. Sí, però no compte. Ara, ¿Le? amb lo calenta que anava A una dama fa un le rato, gusta acurrucarse con su hombre junto a un fuego acogedor y con luz ambiente. Dins que ens digueu que no, ja sabeu què heu de fer. El uno contra el Exacte. És el que els agrada a les dones. Mike, Sí, seguiu els concerts de fuego Jess. y luz ambiente. sí. Foc i llum ambient. Si no, no mulleu. I un home ensangonat d'un cérvol que ha decapitat. No està ensangonat. Home, suposo que es deu haver aixecat, no? Amb tota la sang que ha sortit. Què passa ara? Acabo de tirar el mòbil. Com el vagi a buscar ara... Joder, Mike. ¿Qué? Joder. ¿Qué? ¿Dónde coño está? ¿Qué? ¿Qué te pasa? No está, lo he perdido, ¿vale? Jess, cálmate. ¿Qué has perdido? El puto teléfono, Sherlock. ¿No lo encuentras? ¡Mierda, no! Se me habrá caído ahí fuera. Ah, Espereu que es faci de dia. No puedo perder el teléfono. Mis padres me matarán. compra uno Hòstia. nuevo. Este ya era el cuarto
de Pot ella. morir i es preocupa si Vale. si els seus pares la maten. Te ayudaré a Vale. encontrarlo. Si no la mata el que hi hagi aquí, la maten els pares. Seguro que está Aquesta fuera. molt segur. Sí, pero no creo que sea buena idea salir ahora que está el oso. Estic amb O ell. lo que sea eso. Veus? És un tio sensat. Vale. Tenim mistos. Els mistos. Mira, mira. Voy a encender una pira. Llevas deseando decir eso desde que llegamos aquí, ¿verdad? Vale, se'ls emporta. Corre. Vinga. Adeu. On vas? Inspeccionar la camp. Mira. Allà hi ha els ploms. A on? Darrere. Aquí, Ah, això. sí. Genial. Podremos crear ambiente con esto. Obrim. ¡Ah! ¿Qué? ¿Estás bien? ¿Pero qué estás haciendo? Solo son las luces. Pues claro, idiota, ya te las has cargado. Seguro que las luces están mal o Com algo. està la Tú tia? sí que estás mal. Vale, i ara què? Mira, t'ha ensenyat el foc. Hòstia, un gos. Se'ns ha colat aquí un gos. Hola. Qui és aquesta? La Hannah, sí. La Hannah, que tenia un tatuatge d'una... A menos que quieras montártelo De como una una estatua papallona. de hielo, deberías encender un fuego. Hannah. Pero ya. Gana el bronze. Collons. No, Alberta. Sí, són canadencs. Ja no mola el joc si són canadencs. Oh, Canadà. Inspeccionem. Aquí hi ha un tòtem segur. Estás encendiendo un fuego, Le Michael. digo No en una. escribiendo una novela. Sí, sí. ¿Cuánto más vas a tardar con eso? Ai, ara, ai, ara. Ai! Joder, aléjate. Merda. Ah, vale. Pensava que el mataven. Joder, hostia puta. És que si encenga el foc segur que avança la història. Aquests jocs ja te'ls veus venir. Vale, així no hi havia ningú. Vaig a cagar. No em puc sentar. No. Aquí dos ampolles de cervesa. Al cantó de la banyera. Era un llibre o alguna Kama Sutra. Mira, per ara quan baixem. Estás Pero loco, hay ideas. tío, y ahora mismo que mi lengua se quedaría pegada a tu Hòstia cosa. puta! Hòstia! Se'l queda, no? Mira, va. Ya lo Apa. creo. Tenía Classes de sexe amb Cardats Games. Cuando uno de los amantes se aprieta con fuerza uno o ambos muslos del otro amante contra los suyos se llama apretón de muslos. Hòstia, que és ingeniós, eh? Dudo estar listo para unos niveles. Cuando uno besa la imagen de una persona reflejada en un espejo en el agua o bien su propia sombra en la pared, se trata del beso de la declaración. Ah? Quan et vulguis declarar, fes-li un petó a un mirall on es vegi la persona que t'agrada. Primera lliçó. Aquesta és la primera, com declarar-te. Posició entrelazada. Ah, només pots veure aquests quatre. Quina estafa, tio. Cuando la mujer coloca cualquiera de sus muslos entre los de su amante y se trata de la posició entre... Semblen més de les tiosoretes. Doncs sí. Bueno, el deixem. Carinyo, he agafat idees! Val. Perquè s'emporti el llibre i que té més pàgines. Poden agafar idees interessants. El cofre no es pot obrir. Per favor, que és en Mike puto amo, se'ls coneix totes de memòria. Ell va escriure. Ell va escriure el llibre. Espera, hi ha una escopeta. Vaig a per l'escopeta abans. Mira, veus aquell cap? El va arrencar ell el... Sí, sí, ja l'ha l'hivern penjat. passat. Mira. Mira, aquí hi ha més coses. Hi ha una escopeta i hi ha algú aquí, que no sé què és. Mites i llegendes de natius americans. De Joseph Malik. No hi ha res a sota. Això no Ara m'interessa. l'obra. Ja ho pots deixar, a mi no m'interessa pas Dios. les mites de... Dels indis americans. Aquí hi ha una altra escopeta. ¿Qué es? Echa un ojo a esto. ¿Es un fuego? No, es algo mejor. Sí. Eh? Mostrar. Mostrar, sí, sí, no Jo sóc. no l'apunto amb una pistola. Pot estar cargada. ¿Y bien? ¿Qué te parece? Oh, Dios mío.
por qué todos los tíos se vuelven idiotas con un arma. Ara, pum! Pam, pam, nada. Vale. Ara saltar per la finestra, no? Ella nunca entenderá nuestro amor. Vale. Ara sí, i ara ja puc encendre el foc. Quan portem de capítol? No gaire, no? No, no gaire. Però fes un... Pim, pam. Bueno, fem una mica més, encara que sigui una mica més llarg. Tenim el llum? Ah, que hem de crear ambient, tio, que hem de mullar d'una puta vegada. RS, cap amunt i mitja volta, ara. Así ya tenemos la luz tenue. I ara el foc. R2, obrim, agafem, a dintre, agafem i a dintre. Només hi ha un, tenim una oportunitat. Cuchillo, saco tripas. Meto cuchillo, saco tripas. Què? ¿No has visto els Simpson? Ara no em sona aquest. Bé, la primera. Hombre 1. Sí, vinga! Fuego 0. Vinga, va! Qui acabes de Muy veure? bien. Bravo. Què vols dir? Vinga, va, que ara sí, que ara sí. Vinga, vamos. Ens veiem! No Vinga. talles nada. Michael! Michael! Hicimos algo de alcohol. Estàs emocionat. Oh, Vaya, ojalá me lo hubieses dicho. ¿te lo antes. No reclamo? lo sé, es solo que no estoy motivada. Joder! Puta merda! Fins aquí arriba el capítol, adeu! Vale, ens veiem després. Ens veiem a la pròxima, adeu.